Doncs justament ara al gener va fer 30 anys que jo vaig iniciar l'activitat al garatge a casa meva a partir d'una botiga d'electrodomèstics i arribar fins a data d'avui sent referents en l'àmbit tecnològic i sent referents en robòtica social a nivell, diguem-ne, Europa i el món, per això us demanem que ens dongueu el vot.